Gràcies, Jordi Fortuny, per esta uita fresquita. A veure quan fiqueu de cervesa. Al carrer d'avui volem posar a prova els tarragonins i tarragonines amb un joc divertit i complicat. I el premi és una puta merda. Però sabeu que ens ho passem molt bé. Por cierto, ha llegado la temporada otoño-invierno. Sí, sí, sí. Gracias. Patrocinado por Charango, el carrer d'avui. Vamos. Hola, ¿qué tal? Italia. Ah, italiana. Sí. Ah, que veo que estás haciendo... Yes. ¿Te gusta? Muy bella. Chao. Hola. ¿Voleu jugar a un joc? Vale. El premi és nada más y nada menos que un chupa-chup. Vale. Algo es algo, ¿no? Pues sí. Vale, ¿com us dieu? Marc. Martí. És molt fàcil, m'heu de trobar gent que passi pel carrer que sigui votant del PSC. Vale. Vale. Sí. Hola. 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 Un momento, un momento. ¿Es de Tarragona? No, I'm sorry. Estados Unidos. Veniu, veniu cap aquí. ¿Sabeu anglès o no? Estados Unidos. Es de Estados Unidos. No sé si votarà al PSC, No sé si li voleu preguntar algú de Estados Unidos. ¿Votas al PSC? In English. Do you vote, Pedro Sánchez? Yes. Yes? Yes. And Trump? Yes. We'll vote for him too. Yes. Uy, este era Trump, este no era bueno. Bueno, otra oportunidad, otra oportunidad. Hola, bon dia. Que li puc fer una pregunta? Mira, aquests nois estan jugant, vale? I jo els he demanat que busquessin a una persona que votés al PSC. Al PSOE? Sí. Sí. Voten al PSOE? Jo no. Molt malament, eh? Bueno. Molt malament. Què estudieu, així, per curiositat? Doble grau d'educació infantil i primària. Mare meva, que futuro s'espera, no? Enginyeria informàtica. Enginyeria informàtica, vale. Ell et pagarà els cubates a tu. Ho sàpiga, així, no el deixis escapar perquè ell et pagarà els cubates. Que tens 5 minuts. Mira, som de Radio Ciutat, d'un programa que es diu Golfes, i estem proposant a la gent jugar amb nosaltres amb un joc molt fàcil. I el premi és, a veure si el trobo, ara se m'ha caigut, ah no, un xupa-xup. Que és el pressupost que ens deixa el jefe. Vale, és molt senzill, simplement has de buscar una persona per aquí, per aquesta zona, sí, que voti Esquerra Republicana. Bueno, a veure, i aquest home... Aquest? Sí? Sí, que va amb el mòbil. Hola, bon dia, perdona. Perdona, una pregunta només. Em podries dir a qui votes o si votes Esquerra Republicana? No, no voto. No votes, no directament. No. Vale. Otra oportunitat. Bueno, igual trobem a molta gent que no vota, eh? Uf. Hola, votats Esquerra Republicana, no? Hola! Què votais a Esquerra Republicana? No. No. Ai, doncs ho sento molt. Vagi bé. Gràcies. Adeu, bon dia. Adeu. Oh. M'has de trobar o m'has de dir quina persona de les que passa per aquí és votant d'Esquerra? Jo crec que aquesta dona sí. Sí? Vamos, corre que se m'escapa. Hola, bon dia. No. Vamos a correr. Esta noia del gos. Sí? Venga. Venga, anem a provar. Ets de Tarragona? Sí. Vale, et puc fer una pregunta molt rapideta, és que estem jugant amb un joc i depèn del que contestis, aquell noi s'emporta un xupa-xup. Vale. Tengo que contestar. És molt fàcil. Votes Esquerra Republicana? No. No. Oh. Venga, va, com m'ha caigut bé, te dono el xupa-xup igual. Venga, va. Radio Ciutat de Tarragona, golfes, eh? Mira'ns. Que si no, no dono el xupa-xup. Ningú guanya aquí, o què? Hola, bon dia. Què tal? Com us dieu? Guillem. Nicolás. Vale, Guillem i Nicolás, voleu jugar a un joc divertit, fàcil i que podeu guanyar unos tristis? Vale, és molt senzill. Simplement m'heu de dir de la gent que passa per aquí, qui vota Esquerra Republicana. La senyora aquella. Sí, la que ve. La que ve, la que està esperant, sí, sí, per creuar. Vale. Hola, bon dia. Perdoni, una pregunta superràpida. Sí? Hola, ya se la han hecho. O sea, hay otra persona jugando a esto en Tarragona. Increíble. Amb l'home, sí? El del barret Indiana Jones? Bon dia. Dime lo que quieras. Y vale, pero... Ahora después nos vamos a quedar hablando un rato con él. ¿Pero eres de Tarragona? No, soy de Toledo, que es parecido con la T. Sí, o sea, empiezan con T, más o menos.
que soy toledano, tarragonés, barcelonés, madrileño. Eres de todo. Y luego mi mujer es inglesa y son a compensar el españolismo. Ingleses, ¿sabes? Do you speak English? No. Oh, cuando yo tenía 11 años... Me voy a sentar. Tenemos un idioma que muy pronto va a ser el número uno. No porque lo diga yo, sino porque lo dicen millones de argentinos, de chilenos. El euskera. Segundo. ¿El euskera? ¿Qué es lo que dice el euskera? Digo el español. Venga, ¿tú me quieres vender? No, si yo no venía a vender nada, yo es que estoy jugando con esos chicos pobres que ya han perdido porque tenían que encontrar a una persona que votase a Esquerra Republicana. Lo entiendes, ¿no? Yo sí. Venga, hasta luego. Venga, hasta luego. Gracias, Matías. Venga, igualmente. Bye, bye. Madre mía, que cierren la frontera de Toledo, que se escapan a esta gente. Madre mía, de mi vida y de mi corazón, chimpón. No, perdoneu, es de Toledo, efectivament no vota Esquerra perquè no cree en la independència, però per haver parat una hora, us regalo igualment les patates. Vale, que vagi bé. Com te llamas? Mi nombre es James. James. Sí. De aquí un nombre de tarragoní, ¿no? No, bien, más bien es inglés. James, ¿qué te voy a decir? ¿Nos podrías dedicar una canción a la siguiente que tengas que tocar? Vale, pues os cantaré, si os parece, ya que estamos aquí en Cataluña, un Vots per tu. Venga, perfecto. Sé molt bé que des d'aquell dia jo no puc arribar on ets tu, estàs tan bé, serviria acabar, pots parlar. Bueno, al final ens hem vingut aquí al parc de Sant Rafael, que diuen que hi ha festa, perquè avui ha sigut un fracàs. Però bueno, almenys PSC i Esquerra Republicana poden estar tranquils perquè el seu sentiment, la seva preocupació de no saber on estan els seus votants a Tarragona és compartida per la ciutadania. Molts ànims. Hòstia, que viene el de Toledo. Corre, corre.